El secretari del Tresor insinua que els Estats Units està darrere del sabotatge del Nord Stream. And look what happened. So We blew it up. somebody did. Somebody did. Somebody did. Probably Putin. És a dir, que els Estats Units presumptament fan explotar el gasoducte per assegurar que no seguiràs comprant gas a Rússia. A més, s'asseguren que trenques tots els ponts polítics, econòmics, amb el Kremlin. I quan ja tenen tot això ben lligat, et proposen que els aranzels s'han d'aplicar i que, a més, si no els hi compres energia a ells, no te'ls trauran. És una mica... Altre cop un negoci rodó. Un negoci rodó, francament. O sigui, això sempre ha sigut objecte de moltes especulacions. Primer, si era un atac de falsa bandera russa. Després, Der Spiegel, mitjà alemany, va dir que l'atac va ser executat per un comando ucraïnès. Després, un periodista d'investigació, Seymour Hersh, va dir que els bussos de la Marina dels Estats Units, aprofitant unes maniobres de la OTAN, van col·locar les bombes que 3 mesos després l'Armada Noruega va fer esclatar. Efectivament, vosaltres sabeu que amb l'era de la postveritat tot és mentida i veritat alhora, però sempre hi ha la CIA al darrere, i Jean Reno fent d'espia rus.